Aquest és el tutorial de la haka. Us ensenyarem la haka per conjunt de patrons, d'acord? Jo començo a fer-los amb la lletra i el moviment i vosaltres copieu el Santi, de manera que la primera vegada veieu com es fa i la segona ho feu juntament amb ell. 1, 2, 3 i... Pica mans, vibra l'aire, pica peus sense caure. Pica mans, vibra l'aire, pica peus sense caure. Aquest és el patró número 1. Patró número 2. El ritme que tenim junts fa màgia, el ritme que tenim junts fa màgia. El ritme que tenim junts fa màgia, el ritme que tenim junts fa màgia. Patró número 3. Som les guardianes del ritme, la dansa i la pau. Som les guardianes del ritme, la dansa i la pau. Patró número 4. Un pas amunt, un pas ben lluny. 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 I patró número 5 i final. I mou-te per curt. I mou-te